aproximadament un mes, al darrer ple municipal, el senyor alcalde justificava la presentació d'una moció d'urgència davant aquest consistori, aduint i fent referència al clam popular i a la demanda social. Com vostès recordaran, es tractava de la moció pel dret a decidir i pel sobiranisme. Si el senyor alcalde al·ludia a aquestes raons per presentar una moció que al cap i a la fi té molts recolzaments, però també té molts detractors a Catalunya, no sé exactament com estarà la cosa, si igualada o no, crec que en aquesta ocasió una moció com la que presenta aquest ple el grup municipal de Plataforma per Catalunya Olot respon al clam popular i unànime de tota la societat. I això, a més, ho constata el baròmetre del CIS, el Centre d'Investigacions Sociològiques, de gener d'aquest any, que posa de manifest que la preocupació per la corrupció al món polític s'ha convertit en una de les principals preocupacions. Vostès ja tenen la moció i segur que se l'han llegit. I ara no perdré el temps amb la seva lectura. Crec que es tracta d'un tema que no ha d'amagar-se, sinó que al contrari, s'ha d'afrontar amb valentia, sinceritat i responsabilitat. Això és el que esperen els ciutadans olotins de nosaltres. És un tema que malauradament ha atacat la honorabilitat de tots els partits polítics que han tingut responsabilitats de govern, és a dir, dels partits als que pertanyen tots vostès, amb excepció, crec, del senyor Farrés, que el seu de regrupament no ha tingut govern, no ha governat enlloc. Alguns cops això de no governar doncs pot ser una sort. A nosaltres, de moment, ens passa el mateix. No considero ara el moment adient per recordar un llistat extens de corrupteles de destacats dirigents de tots els partits, dels que alguns anomenen els partits de la casta o del sistema. Tothom té al cap aquesta llista de dirigents polítics espanyols, catalans i també de les comarques gironines. Estic segur, per el que els conec, de la honradesa de tots vostès i de la seva condemna a aquests comportaments i actituds indesitjables. I és per això que des de Plataforma per Catalunya els hi donem l'oportunitat de sumar-se i votar conjuntament amb nosaltres aquesta moció en contra de la corrupció política. Crec que és una oportunitat d'aprovar quelcom unànimement, malgrat les nostres diferències i divergències ideològiques, i fer una aposta ferma pel prestigi de l'activitat política, per la transparència i, en definitiva, pel futur de la democràcia. Em permeto apel·lar al seu sentit de la responsabilitat i demano el seu vot per aquesta moció. Moltes gràcies. I ha anat bé aquesta referència equivocada en el nostre regidor de l'equip de govern, és a dir, ell està en el govern de la ciutat amb tots els ets i uts, però és precisament això el que penso que fa que no acabem d'estar d'acord amb la seva moció. Aquesta generalització de la culpa. Hi ha moltíssims regidors i moltíssims alcaldes i moltíssima gent que es dedica a la política que ho fa honradament i que ho fa a costa de sacrificis personals i que ho fa a costa de moltíssimes... només per il·lusió i només per estimació al seu poble. És evident que totes aquelles persones que puguin haver fet actes delictius o actes corruptes mereixen un càstig, però n'estigui ben segur, això no és privatiu dels polítics, sinó que de responsables de delictes i d'accions dolentes i de corrupció n'hi ha a tot arreu. I intentar barrejar corrupció, equiparar-ho a polítics, no em sembla que sigui una bona feina que fem des dels ajuntaments. Per desgràcia està, tal com vostè ha dit, prou extès a la societat com perquè des dels ajuntaments també ens dediquem a difondre aquesta idea. I una altra cosa, lluitar contra la corrupció no es fa des del càstig, com són gairebé totes les mesures en què vostè ha apuntat. No es fa només contra el càstig, és que de lleis ja n'hi ha moltes. De lleis ja n'hi ha moltes. El que es necessita són valors i són situacions personals. I miri, li diré una cosa, ara ja no sóc l'alcalde d'Olot, ara només sóc en Josep Maria Corominas, per exemple. Jo estaria absolutament
absolutament d'acord, que debatíssim aquí si les llistes en les votacions han de ser llistes obertes o han de ser llistes tancades. Jo estic absolutament a favor de que les llistes siguin obertes i que cadascú posi la seva cara per defensar el seu lloc. O si, per exemple, l'elecció de l'alcalde ha de ser una elecció directa o ha de ser una elecció per diferents votacions. Això també serien qüestions que afavoririen la transparència i que probablement acabarien afavorint que no hi hagués doncs, aquests problemes que han estat havent. O la limitació de mandats. I estic absolutament d'acord amb la limitació de mandats. Això jo crec que serien propostes en positius que sí que podrien sortir des de la classe política. Per la moció, entenem que si la moció, si ens ho morem d'una manera naïf, entenem que la moció de Plataforma és contra la corrupció política especialment, i si l'entenem així, per naïf, no hi pot haver ningú que pugui estar en contra. Vostè està en contra de la corrupció? Doncs, evidentment, no trobarà ningú que digui no, jo estic a favor de la corrupció. El corrupte, poder, però, esclar, i a favor de la corrupció política? Doncs no, evidentment. Que si l'intenció de la moció fos aquesta, no tingui cap dubte, senyor Mulleres, des d'Esquerra Republicana votaríem a favor de la moció, només faltaria. Ara, quan comencem a llegir-la amb una mica de deteniment, amb una mica de calma, entenem que el que interessa a Plataforma per Catalunya és fomentar la idea, que és el que diu a la primera ratlla, només a la primera ratlla de la moció, que la corrupció s'ha instal·lat en el sistema polític. I amb això, evidentment, ja no hi estem d'acord, perquè és allò del totum revolutum i embolica que fa fort, a veure si pesquem alguna cosa. I no hi estem d'acord. El grup municipal d'Esquerra confia plenament en l'honorabilitat de tots els companys del consistori, de tots. I podem estar molt distants ideològicament, però confiem des d'Esquerra Republicana plenament que cap dels companys del consistori són corruptes i, per tant, no tenim per què aguantar mocions com aquesta, evidentment que les aguantem perquè som demòcrates i, per tant, ho direm, però no tenim per què entrar dintre d'aquest concepte ampli de tots els polítics són corruptes. Creiem que, senyor Mulleres, creiem que això no s'hi val. Ves a saber quines intencions fa aquesta voluntat de generar la idea que la corrupció es generalitza entre els polítics catalans. Miri, si les enquestes diuen que és el quart punt de preocupació dels ciutadans, doncs els polítics el que haurien de fer és, per comptes d'embolicar-ho encara més, el que haurien de fer és evitar que els ciutadans creguin que la corrupció s'ha instal·lat en el sistema polític i fer-ho millor. I ens toca fer-ho millor, no fer-ho pitjor. Estem d'acord que cal lluitar contra els corruptes, només faltaria. Però pensem que el que s'ha de fer és deixar treballar la justícia, deixar treballar els nostres parlamentaris perquè trobin la millor manera de millorar el sistema, que no és aquesta de presentar una moció per veure què pesquem. Mulleres, nosaltres no entrarem en el debat. És a dir, entenem que estem a l'Ajuntament d'Olot, i en tant com a Ajuntament d'Olot hem de debatre els temes de la ciutat. Això no és el Parlament de Catalunya ni el Parlament de l'Estat. Per tant, ja masses vegades estem debatint aquí coses que no ens toquen i per tant ara també ens sap greu que vostè presenti aquesta moció, que hi estaríem d'acord totalment. Qui és que no està d'acord a lluitar contra la corrupció, evidentment, però no és un tema que ens afecti a la ciutat d'Olot, per tant nosaltres ens estindrem, no volem entrar en aquest debat. Ens sap greu que fa escassament doncs, 20 minuts, hem parlat d'un tema prioritari per a la ciutat, com és la contractació, el plec de condicions per contractar una de les coses més importants pressupostàriament que farem aquest ajuntament durant aquest capítol econòmic, aquest capítol anual, i pràcticament ha passat com aquell que res, és a dir, no n'hem parlat pràcticament, no? Un plec de condicions que l'aprovem aquí, molt bé, s'ha votat i no n'hem parlat pràcticament. Per això nosaltres estem aquí assentats en aquestes cadires per debat els temes de la ciutat. Em sembla que aquests temes em sembla que hi estem totalment d'acord, però tal com deia el representant d'Esquerra Republicana, no podem admetre que només de començar aquesta moció, atès que la corrupció s'ha instal·lat en el sistema econòmic i polític de tot Espanya i Catalunya i ha esdevingut un problema de primer ordre, no hi estem d'acord. Per tant, no volem fer demagogia en aquest sentit i en aquest cas tampoc entrarem en aquesta polèmica i ens estindrem. Afirma que la corrupció s'ha instal·lat en el sistema econòmic i polític de tot Espanya i es queda tan ample amb una afirmació d'aquest tipus i més enllà hi ha una altra perla, tipus, no diguin, la corrupció no és una cosa aïllada ni és una anècdota, és una actitud. És una actitud, home, doncs miri, doncs aquí portem 32 anys de democràcia només en aquesta comarca, hi ha prop de 250 regidors només en els 21 municipis d'aquí,
milers de persones, de tot tipus, mestres, llauners, flaquers, advocats, de tot tipus que han passat per aquesta casa, i a mi no em recordo ni em sona doncs, que sigui la corrupció doncs, una cosa extensa i instal·lada aquí, com diu vostè. Penso que hem de reconèixer una mica el valor que tenen les notícies en aquest moment. Jo no deslligo, per molt que em diguin que no hi té res a veure, el fet de que en aquest moment s'ha centrat l'atenció en aquest tema coincidint amb un procés sobiranista que ha iniciat el nostre país i que es tracta de parlar d'altres coses i de la resta parlar-ne poc, i en cap cas podem estar d'acord en aquesta moció en aquest sentit, i ja que s'ha ficat, perquè pensem que la corrupció no és un tema de partits, és un tema de persones, costarà molt de eradicar del tot, perquè és una cosa que es dona a les empreses, es dona a la política, es dona per tot arreu, ja que s'ha ficat amb el meu company de govern. És veritat que estadísticament, quan es tracta de persones, nosaltres que tenim més de 500 alcaldies, més de 4.000 regidors, doncs estadísticament tenim més possibilitats que vostè, que no estan a cap alcaldia, no estan enlloc, vull dir que realment, vull dir, estadísticament reconec que tenim més possibilitats, i bueno, jo això no li hauria dit si no hagués ficat amb el meu company. No, perdoni, a més li tinc un gran respecte al senyor Josep Ferrés, amb el que molts cops no compreu amb les seves idees, però en cap moment ha sigut la meva intenció, i si ho he fet li demano les meves disculpes perquè no ha estat la meva intenció. De qualsevol forma, jo no estic aquí amb aquesta moció difonent cap idea. Únicament constato un clam de la societat. I m'estranya que els hi costi tant unir-se a aquest clam de la societat i condemnar els corruptes. És l'única cosa que jo demano, no? Clar, avui, dins d'una estona, es presentarà una altra moció per part de la CUP, i sincerament crec que vostès, per arribar amb un consens i aprovar aquesta moció, han iniciat un diàleg, l'equip de govern, no? Crec que una moció d'aquesta índole, que el que fa és condemnar la corrupció dels corruptes, lògicament, doncs una moció de tanta importància per Catalunya, doncs sincerament ens hauria agradat que també haguéssim parlat amb nosaltres i tots plegats haguéssim arribat amb un consens. Ja veiem que per l'equip de govern de Convergència, Unió i Reagrupament de l'Ajuntament d'Olot, doncs tenen més importància les mocions que presenten grups marginals que mocions que presenta la tercera força política de Catalunya. Bé, un cop més, únicament vull deixar manifesta la dicotomia que existeix entre la Catalunya real, l'Olot real i l'Olot oficial, representats per tots els meus companys regidors, excepte la senyora Gendrick, que espero que voti a favor d'aquesta moció. Gràcies. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Senyora secretària, quedaria rebutjada la moció.